De receptes de macarrons hi ha moltes, però la meva té un pas que la fa totalment diferent i que et deixarà bocabadat. Font-li López! Comencem tallant la cansalada i traient la pell a les botifarres. En una cassola afegim oli i la cansalada. Li posem una mica de sal i pebre negre. La deixem ben rosseta i la reservem per més endavant. Seguim fent un sofregit amb la ceba, una mica de sal, 2 grans d'all i una fulla de llorer. Deixem coent, hidratant de tant en tant. Hora de posar els trossos de botifarra. Quan la tinguem mig feta, l'esclafem bé per deixar els trossets més petits. Cansalada cap a dins, remenadeta i rajolí de vi ranci. Deixem evaporar l'alcohol i mentrestant ratllem els tomàquets. Un cop ratllats, cap a la cassola. Integrem tot bé i deixem coure uns 20-25 minuts. Ara, macarrons i branqueta de romaní cap a la cassola. Barregem tot plegat i deixem sofregir uns 2 minuts. Brou de pollastre a la cassola i deixem fer un xup-xup al temps que marqui el paquet, més 5 minuts. Això sí, mig tapat. Passat el temps, afegim nata líquida per sobre i formatge tou de cabra o del gust que més ens agradi. Ho remenem bé i si cal afegim una miqueta més de brou. Això a gust de cadascú. Salut i bon menjar!